Si res m'atura i res no em cura, anant venint caient de tanta altura, provaré la veritable certesa de si és o no és allò que algú... Qui fou? Foll de tant rumiar, afirmar que aquí, pel que fos, i suposant que hagués per un forat que travessés la terra passant pel seu centre, dintre, entre, pel pinyol o el nucli, repetiria una i altra vegada, se'n repeteix sense cap ni peus. Un bucle infinit, una endevinalla sense sentit, indesxifrable. Com quan penses en allò que ja no recordes, en el somni que intenta recuperar, en el son que ja se'n va i tu que no, que pretén restablir l'estat inicial, l'equilibri, i se t'escapa, i caus, avall, aquest que cau i cau com un babau al cau i no para de cau. Anant venint caient de tanta altura, provaré la veritable certesa de si caigués per un forat que travessés la terra passant pel seu centre, dintre, entre, pel pinyol o el nucli. Potser estic quiet aquí, vés a saber. En el somni que intenta recuperar, en el son que ja se'n va i tu que no, que pretén restablir l'estat inicial, l'equilibri, i se t'escapa, per tal que uns quants puguin entendre, que poden entendre el que jo no entenc, el que amb prou feina jo ara aquí no puc ni ensumar per culpa de la meva insignificant, sí, però pròpia i flagrant existència. Benvinguts a Coincidències.